Bona tarda i benvinguts a una nova taula rodona de les que hem anat organitzant amb el Departament de Comunicació al llarg d'aquest curs. Aquesta és la primera que fem en format presencial, així que gràcies a tots i totes per venir. Aquells que no em conegueu, jo soc la Xènia Costa del Departament de Comunicació i una mica abans d'entrar en matèria volia presentar-vos un parell de dades, una mica també perquè ens fem a la idea d'això, del que és la intel·ligència artificial, que avui posarem a examen. El Fòrum Econòmic Mundial l'any 2020 va publicar un estudi, el Future of Jobs Report, en què es deia que l'any 2025, que està aquí a la cantonada, la nova divisió de treball entre humans i màquines generaria la pèrdua de 85 milions de llocs de treball, però que per contra també d'aquesta nova redistribució del treball entre màquines i humans es generarien 97 milions de llocs de treball. Tot i que no estem en una pel·li de ciència-ficció, segurament Isaac Asimov i Philip K. Dick no sé si estarien gaire contents amb el present actual, el que sí que és innegable és que vivim en l'era de les màquines i que la nostra relació amb les màquines està canviant i canviarà segur la nostra manera d'entendre i de percebre el món. Un dels grans temes d'aquesta era de les màquines en què estem és la intel·ligència artificial. I per parlar-ne avui tenim tres convidats de luxe. Us els presento. El primer és Josep Maria Ganyet, enginyer informàtic, ha treballat en empreses com IBM o Deutsche Bank i és també professor a la Universitat Pompeu Fabra del grau en comunicació audiovisual. A banda, és també el CEO i cofundador de Mortensen, que és una agència, aviam si dic bé, una agència d'anàlisi i consultoria digital. També tenim a la Laia Tarrés, que és enginyera de telecomunicacions, actualment està estudiant el doctorat a la Universitat Politècnica de Catalunya i al Barcelona Supercomputing Center, i la seva tesi se centra en l'àmbit de la traducció automàtica en llengua de signes a partir de Deep Learning i informàtica del rendiment. I a banda també dones classes a la UPC. I per últim tenim el Carles Fenollosa, que també és enginyer informàtic, té un màster a la UPC BCC en anàlisi bioinformàtica, o sigui, els estudiants de bioinformàtica teniu aquí un camp de preguntes per fer. I a banda també has arrencat diversos projectes d'emprenedoria, l'últim dels quals és Optimus Price, que fa servir un software basat en intel·ligència artificial per optimitzar els preus en el sector del retail. Si us sembla, començo amb una pregunta per cadascun de vosaltres. Començo per tu, Laia. El TermCAT defineix la intel·ligència artificial com la branca de la informàtica dedicada al desenvolupament d'algoritmes que permeten a un ordinador percebre el seu entorn lògic i prendre decisions per maximitzar les seves possibilitats d'èxit d'una o més tasques. Però d'una manera una mica més pràctica, com funciona això de la intel·ligència artificial i explica'ns també, si pots, una mica quines són les diferències entre intel·ligència artificial i deep learning. Sí, doncs la intel·ligència artificial potser, ho puc fer-ho així més gràficament, seria com la gran bombolla o el gran paraigües que hi ha en totes aquestes tècniques, però al final és complicat d'entendre si et refereixes a ell com a intel·ligència artificial. Llavors a dins hi ha totes les tècniques, no només les noves que estem veient, sinó també n'hi ha tècniques que venen de molt abans que Tranquil·la, no passa res. o sigui, doncs tècniques més tradicionals i després ja, si entrem ja en xarxes, que és el deep learning i és tot el que ha fet el boom durant els últims 10 anys, doncs són tots aquests sistemes que poden passar, doncs tu tens un input i després tens una predicció d'aquest output i aquests models en concret estan basats en xarxes neuronals, que llavors són neurones i són tots aquests models que necessiten moltíssimes dades per entrenar-se i tenir solucions que s'assemblin al màxim al que faria una persona humana. Però a mi no m'agrada gaire referir-me a intel·ligència artificial al que jo faig, sinó que és deep learning, perquè així es pot entendre més el que faig, perquè al final es parla molt d'intel·ligència artificial, però engloba moltes coses més enllà de deep learning. Molt bé. Suposo que tindrem ocasió una mica més endavant també de tocar, jo crec, diferents aspectes que tracta la intel·ligència artificial. Josep Maria, per si algú encara no se n'ha enterat, hi ha una cosa que es diu ChatGPT,
que va sortir el 30 de novembre del 2022, de l'any passat, i que és un model lingüístic d'intel·ligència artificial. Els números posen bastanta por perquè en només 5 dies va superar el milió d'usuaris i en 2 mesos, com podeu veure aquí, va aconseguir superar els 100 milions d'usuaris mensuals, que comparat amb altres aplicacions que segurament feu servir a diari, doncs no està gens malament. Amb aquest poc temps, a banda d'aconseguir 100 milions d'usuaris mensuals, ha posat de cap per avall el món universitari. Com s'ha de conviure a les aules amb una eina d'aquest tipus? Bé, jo crec que amb prudència, sabent de què és capaç i sobretot sabent de què no és capaç. Entenent què hi ha darrere, hi ha un gran model de llenguatge que per molt que en diguem intel·ligència artificial no és intel·ligent. La intel·ligència, tal com la entenem en els humans, no té res a veure amb les grans capacitats que tenen aquests models de llenguatge. En general, qualsevol sistema d'intel·ligència artificial, el nom és molt dolent. El fet que parli en primera persona del singular també és molt dolent. Dóna la impressió que hi ha algú darrere, hi ha algú que sent, que pensa, que té emocions, que té objectius. No hi ha res de tot això. La Emily Bender, que en sap molt d'això, una gran lingüística computacional, les ha definit com cotorres estocàstiques. O sigui, al final aquests sistemes només són grans predictors de text, com és el predictor de text del vostre mòbil. El que passa que el vostre mòbil ha llegit totes les interaccions que feu vosaltres amb els vostres contactes i ha après d'això, això ha llegit tota la web, especialment el model 4. No sabem massa ben bé el que ha llegit el ChatGPT-4 perquè no ho han fet públic, però funciona així. És un gran predictor estadístic de text. Ara bé, ho fa molt bé. I per tant, té tota una sèrie de capacitats. Jo m'estimo més parlar de capacitats artificials, o capacitats digitals, o capacitats automàtiques, més que intel·ligència, perquè intel·ligència és una paraula que per tothom té diferents significats i connotacions. Qui era més intel·ligent, Picasso o Einstein o Newton, no es pot comparar. L'IQ és una molt mala manera de mesurar la nostra intel·ligència. Per tant, hem de pensar que són sistemes molt capaços, que tenen un impacte profund i tindran un impacte profund a la nostra societat. Només us heu d'imaginar fa 10 anys, 10-12 anys, l'impacte, les xarxes socials estaven naixent junt amb la web mòbil, 2007-2010, i la influència que ha tingut en la societat. Han canviat la societat, en alguns aspectes a pitjor. I són algoritmes que sí, estan basats en intel·ligència artificial, però són molt tontets. Si heu mirat l'algoritme de Twitter que va publicar l'Elon Musk, veureu que és intel·ligència artificial, però una mínima expressió. O sigui, algoritmes molt tontets han canviat la societat i en alguns àmbits l'han fet molt pitjor. Després parlarem dels objectius que tenen aquests algoritmes i per què estan maximitzats i la importància de donar a aquests algoritmes bons objectius i que estiguin alineats amb els de la societat. Per tant, el ChatGPT, per molt que ens impressioni, és tontet. Jo avui li he preguntat és esdrúixola, i m'ha dit que sí, que la paraula esdrúixola és esdrúixola, i li he dit, tu has mirat bé? A mi em sembla que és plana. Dic, sí, tens raó, és plana. I amb 2 preguntes li he fet escacmat, podeu provar. Llavors, per tant, molta precaució, sobretot en entorns acadèmics, en entorns de recerca, en entorns universitaris. La paradoxa d'aquests sistemes és que, després si voleu ja entrarem com funcionen, és que només podem estar segurs d'allò que ja sabem. Jo sé que esdrúixola no és plana perquè sé que esdrúixola és esdrúixola, però no puc estar segur si li pregunto sobre bioquímica o sobre alguna proteïna perquè no en sé prou. Per tant, l'impacte és enorme, l'hem d'afrontar, l'hem d'agafar de cara, això ha vingut per quedar-se, el tòpic ho diu, evoluciona molt ràpid, estem parlant de ChatGPT, però ja podem parlar d'AutoGPT, fins i tot més potent, connectat a internet, que aprèn, jo no dono l'abast, es produeix aquesta angoixa, fins i tot els que intentem estar al dia, es produeix molta angoixa, i crec que aquí
com a cada nova tecnologia, hem de saber destriar allò que és bo d'allò que és nou, no perquè sigui nou ha de ser necessàriament bo. De fet, el ChatGPT ha tingut aquesta, des del novembre ho ha canviat tot, el fet segurament és pel que estem aquí, ha posat en el debat públic, i això és molt bo, la intel·ligència artificial, o aquest tipus d'intel·ligència artificial, la generativa, però ha passat una mica el hype, tothom es pensava que canviaria tot i que ens faria els deures i els treballs, i no és així. Jo estava acabant el meu llibre, i ara aquí faig una mica de publicitat, al novembre quan va sortir, dic, hosti, fantàstic, m'escriurà els últims capítols. No? No va funcionar? No va funcionar, havia de revisar més que el que passa, que escriure de zero, per tant, tira, em va distreure bastant. I ja vaig acabar fent-ho jo. Carles, en canvi a tu et preguntem una mica per la teva experiència, com comentava, l'última de les teves aventures és això, Optimus Price, aquesta startup que fa servir un software basat en intel·ligència artificial per una mica optimitzar els preus en el sector retail. Amb quines dificultats t'has trobat a l'hora de tirar endavant projectes d'emprenedoria del sector tecnològic, especialment aquesta que té molt a veure amb intel·ligència artificial? Doncs bé, aquí sé que hi ha alguns que m'han dit que sou emprenedors, de graus d'emprenedoria, de màrqueting. Emprendre és molt complicat, per tant, diguem que tu pots escollir emprendre en un sector més senzill o un de més difícil, i jo, per desgràcia, vaig escollir el difícil, que és un sector tecnològic amb molta incertesa i amb molt de risc. Nosaltres vam estar els primers 3 anys sense tenir clients, perquè l'única cosa que fèiem era desenvolupar tecnologia, una mica similar a la biotech, que fins que no tens un producte no el pots treure al mercat, no pots sortir amb un MVP, perquè l'MVP no funciona. En el cas de Machine Learning, fins que no tens els models desenvolupats i no tens prou dades, allò no funciona. Total, vam trigar molt a sortir al mercat, estem en un sector que ara amb el Covid s'ha mogut una mica, però en un sector molt antiquat, és a dir, vendre software a botigues és, no sé, com a restaurants, supermercats, no estan molt digitalitzades. Per tant, diguem que la gran dificultat va ser, per una banda, escollir un model de negoci difícil. Ara que l'empresa està tirant, la segona dificultat que tenim, que és molt inherent a tots els projectes d'IA, és aconseguir bones dades. Fins i tot quan... Que nosaltres us explico què fem, no? Quin preu té això, no? Tu vas a l'Abacus i dius això val 3 euros. I dius per què val 3 euros? Doncs perquè hi ha una persona amb un Excel que ha decidit que això els hi costa, no sé, 1,23 de preu de proveïdor i doncs ho poso a 3. Ho posaré 2,95 perquè així es veu el 2, no? Hi ha el punt 95. Doncs us en faríeu creus de les empreses grans que hi ha pel món, i aquí, això està gravant, no puc dir noms, però una empresa de roba molt famosa, espanyola, un supermercat francès molt famós, els preus que veieu no els posen algoritmes, hi ha una persona amb un Excel posant els preus un per un, és una bogeria, i vam dir això ho automatitzarem. Doncs què ens trobem? Ens trobem que el procés de decisió, que és el de posar el preu, que és el que té el valor, per arribar fins al valor has de recórrer una sèrie de passes, que és trobar les dades del client, analitzar aquestes dades, el que us deia, quin és el cost de proveïdor, quantes unitats tinc en estoc, en quines botigues estic venent aquest producte, quina és la demanda segons l'estacionalitat. Tots uns factors, cadascuna d'aquestes dades que us he dit pot estar en una base de dades diferent, en un país diferent, en un departament diferent, en un Excel, en un ordinador diferent. Aleshores, per muntar aquest tipus de models, la principal dificultat, i és, com us dic, és inherent a totes les startups d'IA, és aconseguir la dada, netejar la dada i després aconseguir també que el client es cregui el resultat. I això podem parlar després de models de white box, de black box, però vaja, jo diria que són aquests dos components. Innovar amb un model de negoci innovador, per repetir-me, i per l'altra banda, quan treballes amb dades, sense dades no tens res. I de vegades hem hagut de cancel·lar projectes perquè és que les dades del client no eren prou bones i ja no funcionava. Bé, doncs, si us sembla, passem una mica al que hem vingut avui, que són els temes de debat, i només perquè ho sapigueu, ens ha ajudat una mica ChatGPT i el seu germà gran, GPT-4. Les preguntes ens les hem currat nosaltres, però els temes de debat hem tirat una mica de la intel·ligència artificial. El primer d'ells és, el primer tema de debat és l'impacte, el que comentava una mica el Josep Maria, l'impacte de la intel·ligència artificial en el món universitari.
Cap on creieu que pot evolucionar això? Creieu que serà molt ràpid, no costarà més d'entrar, canviarà les maneres en què els profes donen classe o que els alumnes estudien? Com creieu que afectarà tot això? Segur, ja ha canviat. Jo el primer dia aquest any, el primer dia de curs, ja els hi vaig explicar, i encara no havia sortit el xat GPT, però ja hi havia el GPT, el model, hi havia aplicacions sobre GPT. El primer que vaig fer és ensenyar als meus alumnes que poden generar textos per la cara i que poden fer els treballs així, perquè el que no pot ser és que la meitat o 3 o 4 ho sàpiguen i els altres no. I si fa uns anys els donàvem la millor calculadora i fa encara més anys els donàvem la millor pluma estilogràfica perquè fessin la seva feina, home, jo crec que els hem de donar les millors eines que tinguem ara. Però és que després la pluma estilogràfica la pots agafar per clavar-li l'ull del teu enemic, no? Però, en un principi, jo vull suposar que això ho faran servir a fi de bé. Llavors, si heu provat tots el que vaig provar jo, que m'escrivís un capítol del llibre o que us faci un treball de classe, veureu que allò és avorrit, és pla, és sense opinió, és horrorós. A mi, si em doneu un treball que l'heu generat amb ChatGPT, ho veuré de seguit. I no és que us suspengui perquè heu fet servir el ChatGPT, us suspendré perquè allò no serveix per a res, perquè és un text que procura donar totes les visions, no xafar cap ull de poll, no mullar-se, dona moltes vaguetats, algun error, hi ha el concepte aquest, ja no he sentit a parlar de les al·lucinacions, que no sap una cosa se l'inventa, de fet el podeu convèncer que us digui qualsevol cosa. Llavors, per tant, com a punt de partida està bé. El debat és similar al quan va entrar a la Viquipèdia a la universitat, que era anatema, no es pot fer servir, tot està equivocat, hi ha errors, clar que hi ha errors, però és que el coneixement humà està sotmès als errors i a revisions. El coneixement que teníem fa 10 anys o fa 20 anys sobre un tema ha canviat avui. La Viquipèdia et permet això. Igualment aquests sistemes han après de la Viquipèdia, de tots els llibres que han pogut, de material piratejat també, malauradament, tot de forocotxes, dels nostres tuits, tot el que han pogut llegir, i a partir d'aquí aquesta xarxa neuronal és capaç de generar textos que estan d'acord amb aquests models que han après. Bé, i això té tots els riscos del món, entre altres, això que us deia de les al·lucinacions, que s'inventin continguts. Per tant, vam canviar la manera d'ensenyar quan hi havia Google, quan va entrar Google. Jo ara tinc la major part dels meus alumnes, quan vaig començar a fer classe, havia d'explicar què era el save de Word. Hi havia gent que no havia vist mai Windows, quan vaig començar a fer classe, els havia dit, mira, doncs recordeu que heu de fer save, i on és el save? Aquí aquesta pestanya. Això era així, fa 25 anys. Ara ha canviat molt, ara els meus alumnes, tots us ho reconeixeu, estan tots amb l'ordinador davant. Clar, jo dic una dada, una data, un nom, que dic de memòria, no me'n recordo, i el primer que faig és dir, escolta, busqueu-me a Google si l'he dit bé. Llavors, algú em corregeix o algú m'amplia el contingut, o a Viquipèdia. I una cosa que els faig fer als meus alumnes, que els treballs, en lloc de presentar-me'ls a mi, els presenten a Viquipèdia. He dit en Viquipèdia l'entrada que estan treballant, el tema que estan treballant, la personalitat o la tècnica de comunicació que estan treballant. I llavors, any a any, aquell article va millorant amb totes les aportacions dels alumnes que anem sumant curs a curs. No té sentit que es quedin en un calaix a una universitat pública que val molts diners, que esteu tots aquí. El primer dia comencen a tornar tot el que la societat ha invertit en ells, en els estudiants. Bé, fantàstic. Esclar, ara pot ser que continguts de Viquipèdia tamisats pel xat GPT tornin a Viquipèdia, doncs hem de canviar. El Salvador Massip, un metge català que està a la Universitat de Leicester i que també és autor de moltes novel·les i llibres de divulgació, ell explicava que els seus alumnes de quart el que fa a partir que hi ha el xat GPT és agafar l'examen i fer-li el xat GPT. Si el xat GPT treu molt bona nota és que l'examen està mal plantejat. O sigui, la intel·ligència artificial a l'examen no és examen, és examen. L'avaluació, examen. Llavors, què fa? Agafa la pregunta, la reformula, demana més opinió, demana més una valoració ètica, que a la màquina li costa, o bé que et dona aquestes dues versions amb una mena de pastitx molt pla, i en canvi, això s'espera d'un estudiant, s'espera que tingui uns valors, que mostri la seva capacitat humana, i llavors quan fa aquest fine-tuning de la pregunta, aquest refinament de la pregunta, se n'adona que el ChatGPT ja no l'aprova, o bé que treu un aprovat justet. Llavors quan arriba aquí diu, bueno, això és una bona pregunta per un humà. Per tant, clar que té impacte. Tu deies també que
una mica, des que ha sortit ChatGPT, però segurament ja d'abans, això de la intel·ligència artificial, tu com ho estàs vivint a classe? Sí, bueno, jo de fet l'altre dia vaig començar un curs i els hi faig deep learning des del principi, o sigui, explico primer què és un multilayer perceptron, que és una de les bases i una de les primeres xarxes que va sortir, que és simplement una capa amb moltes neurones, i els hi demanava a veure si em podien calcular quants paràmetres necessitàvem optimitzar a dins d'una xarxa senzilla per veure que ho havien entès. I els hi vaig deixar 5 minuts que s'ho pensessin, i al cap de 10 segons va girar l'ordinador i va dir: mira, l'he preguntat a ChatGPT i em diu que són aquests paràmetres. I vaig dir: molt bé, justifica'm per què són aquests paràmetres. Llavors també va donar peu una mica que els hi parlés d'això i que els ensenyés, però també es van adonar que necessiten o fer-li més preguntes o també el que comentava el Josep Maria, tenir una mica de criteri sobre la resposta que et dona per després realment poder aprendre. Sí, perquè te la pot colar, sí. És molt important que li pregunteu sempre per què. Per què això? Justifica-m'ho, explica-m'ho el per què. Sí, però bueno, crec que és un bon exemple de si sou estudiants i heu fet aquestes coses, doncs de fer una reflexió de realment vull aprendre perquè vull aprendre, no és que estigui aquí per dir-me quantes neurones hi ha, perquè això ja ho pot fer ChatGPT, sinó donar-li una volta més també perquè què estàs fent tu com a estudiant i com a professor també toca potser fer aquesta reflexió. Quants paràmetres eren? No me'n recordo ara. Crec que és 128, potser. 128? Sí. No sé, o sigui, estem centrant-ho també molt en ChatGPT, no sé si creieu que hi ha altres intel·ligències artificials que podrien una mica revolucionar el món de l'educació o bàsicament és ChatGPT el que... No, el gran mèrit de ChatGPT o d'OpenAI és haver fet això, OpenAI, haver obert la intel·ligència artificial a tothom i posar-la a les converses de cafè. Ara bé, el nom li ha durat poc, perquè l'han tancat de seguit quan Microsoft els ha posat 11.000 milions sobre la taula. Ara, vull dir, l'últim model ja no han publicat absolutament res, ja no sabem ni les dades, ni quantes neurones hi ha, ni quants paràmetres en general, quants paràmetres hi ha, perquè ells mateixos han dit que això és una cursa, i això té els seus perills, és una cursa d'ara aquí hi som tots, Microsoft per una banda, Amazon per l'altra, Facebook, Google, i Apple, que està molt quiet, això aquest silenci d'Apple em fa pensar que trauran alguna cosa, però en tot cas té un impacte molt gran sobre la societat, això després si voleu ja parlem de l'impacte social i de com pot anar bé o malament, però aquest és el gran mèrit, l'intel·ligència artificial n'hi ha molta, per començar n'hi ha molta que no és aprenentatge màquina. Si heu seguit una mica l'actualitat, un dels grans mèrits, una de les grans fites de la intel·ligència artificial és l'AlphaFold, el projecte aquest de DeepMind, que la va comprar Google, que està a Londres, que va descobrir com es plegaven les proteïnes en 3D, no? Això ho sabeu més vosaltres, però clar, això no en parlem gens, però això és importantíssim per a la nostra existència, per a la biologia. Però hi ha moltes altres fites, i no només és tot basat en l'aprenentatge màquina. Ara tenim el boom de l'aprenentatge màquina perquè des del 2010 cap aquí tots generem dades, fins i tot quan dormim, i esclar, això, les tecnologies, com deia, el Perceptron és del 48, em sembla, de l'any 48, i fins ara no hi ha hagut la quantitat crítica de dades i la potència de càlcul, el canvi aquest de les CPUs que parlàvem abans a les GPUs, prou barata com per poder entrenar aquests grans models de llenguatge. Fixa't que per mi el més interessant és que ha canviat el paradigma de què és el que té valor. I ara mateix la informació i el coneixement ha deixat de tenir valor, s'ha comodititzat. I ara diré una cosa que potser molts dels que esteu aquí no ho heu viscut, però nosaltres som d'una època on era molt habitual preguntar-se una cosa i no saber la resposta, perquè no tenies informació. És a dir, per saber la resposta a una pregunta que tenies, o bé li preguntaves a algú que ho sapigués, que això era molt difícil, o t'aixecaves de casa, caminaves fins a la biblioteca, agafaves l'enciclopèdia catalana, buscaves el tom en qüestió i esperaves que l'editor hagués publicat una entrada més o menys interessant sobre allò que tu tenies dubtes. Després va aparèixer Google, va aparèixer Wikipedia, i ara ChatGPT és el següent pas, que no només et dona...
ja no has d'esperar, per mi aquest és el punt més interessant, ja no has d'esperar que un altre humà s'hagi fet la mateixa pregunta i hagi escrit un article sobre allò que a tu t'interessa, sinó que ChatGPT és capaç, i si voleu podem entrar més en detall d'això, és capaç de raonar, no d'una forma filosòfica o matemàtica, sinó amb el llenguatge, que això no és una intel·ligència artificial general, però et permet... O sigui, jo no estic d'acord amb l'argument de la... es diu Bender, no? La senyora... De l'Emily Bender. L'Emily Bender, dels Stochastic Parrots. O sigui, perquè arriba un punt on ChatGPT raona, fent servir llenguatge, que és un raonament limitat, però raona. Aleshores, tu li pots preguntar que t'expliqui coses que ningú abans ha explicat i és capaç de generar informació nova. No en tots els àmbits, de forma limitada, però vull dir, ara estem al 2023, 2025 s'aniran ampliant els camps. Jo aquí discreparé, Perfecte. No, mira, això de la biblioteca, acabo de veure un tuit d'un periodista que amb un contenidor a terra hi havia una biblioteca catalana i una enciclopèdia catalana sencera llançada. I diu, hosti, això, abans hi havia famílies que havien pagat molts diners perquè els fills haguessin tingut això i ara està llançada per aquí. És una mica aquest signe dels temps. No, aquí hi ha un problema més profund que tot això, que és com nosaltres adquirim coneixement. O sigui, coneixement ens ve per l'experiència, quan som petits, anem creixent, per el que agafem, el que veiem al nostre entorn i pel que llegim els llibres i pel que ens ensenyen els mestres. Aquestes són les tres maneres d'adquirir coneixement. El més important és l'experiència. I aquí hi ha el famós problema de la inducció, o sigui, com a partir d'una sèrie d'experiències personals molt limitades en el temps i molt subjectives, tu pots inferir coneixement general. Clar, això que és un problema filosòfic, físic, epistemològic, la intel·ligència artificial també el té, encara el té més acusat. O sigui, d'allò que no ha vist no pot inferir res, no pot fer inducció i fer una generalització. És dir, si tu tens un dataset absolutament brutal de bioinformàtica, bioquímica, del que sigui, li pots preguntar tot el que vulguis de proteïnes, però no li preguntes com arribar a la Lluna, perquè no ho ha vist, no ho té. O sigui, i per molt gran que sigui, per molt temps real, per moltes dades que li donem, sempre hi ha un límit a allò que pot saber. Llavors, potser sí que la Emily Bender és molt dràstica, dient que això són cotorres estocàstiques. I sí que em sembla moltes vegades que té, hòstia, que fa unes inferències que dius, això com ho ha pogut fer? Jo he vist autèntics mites de la intel·ligència artificial no entendre el comportament. Els mateixos OpenAI o els mateixos de Google no entenen com és tan bo, per exemple, en català. O sigui, en català encara, però hi ha llenguatges minoritaris, més minoritaris que el català, que també és bo. També pot parlar amb llengües que no hi ha un corpus lingüístic a la xarxa. Llavors, tampoc s'ho expliquen. I llavors, n'hi ha que diuen que té capacitat de raonament, n'hi ha que diuen que té un model mental del món. Jo tot això ho poso en dubte. Això no vol dir que no ho revolucioni o canvia tot. Estic convençudíssim. I que hi ha moltíssimes aplicacions. Nosaltres, per si voleu en parlem, les utilitzem ja a la pràctica cada dia per canviar la nostra manera de treballar. Sí, us sembla? Parlem una mica d'això, del futur del treball i com la intel·ligència artificial afectarà això. Per exemple, quines habilitats, en parlàvem també una mica ara amb el tema de l'educació, però quines habilitats creieu que seran com més ben valorades en la carrera professional dels nostres alumnes, per exemple, o una mica de tots nosaltres? N'hi haurà d'altres que potser estem molt acostumats a fer servir que amb intel·ligència artificial ja no ens faran més falta i ja tindrem la màquina que ens ajudi. Una mica per on creieu que també aniran els trets en el món del treball? Començant per les feines més mecàniques i tornant una mica a la història de la informàtica, hi havia una època on hi havia uns programadors que escrivien codi en paper, uns traductors que traduïen això en uns i zeros i uns operadors de targetes perforades que agafaven unes targetes, les perforaven amb un punxó i allò ho ficaven en un lector de targetes perforades i l'ordinador ho llegia. Clar, quan van aparèixer els compiladors, allò s'ho van carregar, van anar desapareixent les targetes perforades, van anar desapareixent els traductors
I avui dia tu obres l'ordinador, obres el Python o el que sigui, compiles i ho tires tot allà. Per tant, ens hem carregat les feines més mecàniques. Ara, què ens està venint? Doncs de tot el procés de programació, normalment la part mecànica, tu li pots anar... ChatGPT ho fa prou bé. Te'n vas a Copilot i a Copilot li dius programa una funció per... Una funció no, o sigui, dissenya una pàgina web reactiva, o sigui, reactiva, una pàgina web amb React, que s'adapti a layout de mobile i de desktop, que tingui un formulari de contacte, que tingui un no sé què, i li vas fent prompts i en mitja hora tens el codi, allò fas copy-paste, i si li trobes un bug li dius, escolta, he trobat un bug en aquesta funció, pots mirar d'arreglar-ho? I és molt curiós perquè de vegades el codi te'l genera malament, tu li dius que hi ha un bug, no li expliques res més i et troba el bug i dius, per què no m'ho has dit bé a la primera? Però, bueno, o sigui que tota la feina, novament, estem anant cada vegada cap a capacitats més del nivell, més de conduir el cotxe. Ara puges a un cotxe i el cotxe va tot sol, tu només has de portar el volant i amb els Teslas ja n'hi ha això. Doncs cada cop més al nivell, més al nivell, més al nivell. No sé si arribarà algun dia on les feines de presa de decisió, de planificació i de més ho pugui fer una IA, però crec que en aquest cas ja parlaríem d'una IA general i la discussió és una mica diferent de la que tenim avui dia. Sí, jo crec que tots els llocs de treball aquests que es diuen prompt engineering, jo crec que potser tirar més cap aquí, de supervisar què estan fent els models i saber realment com pots optimitzar que surti la millor resposta del que li preguntes. Jo crec que hi haurà moltes oportunitats aquí. Sí, mira, amb això del Copilot és molt interessant aquest exemple. Copilot és una plataforma de Microsoft, sí, no? Microsoft, que t'ajuda a programar. O sigui, en lloc d'escriure tot el codi, tu li dius, mira, vull una funció que em faci una ordenació de tal manera, i t'ho fa. I si ets estudiant és gratis, o sigui, si voleu mirar... Sí. Llavors, això què fa? Això què fa? És prendre la feina als programadors. Bé, podem pensar que el que passarà és que quan els sistemes, les xarxes neuronals de Microsoft estiguin prou entrenades amb tot el codi que li hem ensenyat nosaltres i les correccions que li hem fet, sortirà el programa as a service i ja no cal que programeu més perquè ja ho sabran tots ells, com ha fet Google o com fa Google. Bé, segurament pot passar això, però el que també pot passar és que molta gent que o no ha estudiat programació o no us interessa prou la programació, pugueu programar. I llavors això què vol dir? Vol dir més cervells intentant resoldre més problemes, això és bo, a priori. Jo crec que pot anar per aquí, sempre posem això, ui, acabarà amb totes les feines. No, acabarà amb algunes feines, en crearà moltes altres, potser ens costarà seguir el pas, ens costa ja, jo crec, seguir el pas del canvi, i des del punt de vista social hem d'estar molt, molt atents, o hem de preveure els canvis que hi pugui haver, perquè poden ser molt, molt profuns. Per exemple, això que comentaves tu de prompt engineering, hi ha una empresa que és Anthropic, a Califòrnia, que és un spin-off, crea treballadors d'OpenAI, que hi ha una oferta, si voleu provar, que paguen de 175 a 325.000 o 350.000 dòlars l'any per ser un prompt engineering, un prompt engineering, un creador d'apunts, això que li demaneu al ChatGPT, al Midjourney, Stable Diffusion, això diu, crea'm, genera'm, tot això, i que vas guiant-lo. Llavors, què demanen? Doncs demanen que tinguis un coneixement del món, que tinguis sentit comú, que hagis llegit, que tinguis referents, que hagis estudiat filosofia, ètica, que tinguis coneixements d'història de l'art, que tinguis referents en molts àmbits que tenen poc a veure amb la tecnologia. Òbviament, com més coses sàpiguis millor, si saps programar millor, però el prompt engineer no cal que sàpigui programar massa. Jo havia programat molt, a la meva època fa molts anys que no ho faig, però amb el ChatGPT, crec que és, sí, amb el ChatGPT, l'última versió, vaig programar un joc de Pong, aquests d'Atari, aquests retro game, de les dues d'allòs, en 5 minuts. Li vaig dir com el volia, li vaig dir com volia els marcadors, li vaig dir com el volia controlar, i sí, la màquina anava jugant a Pong, jo anava jugant amb els cursors amunt i avall, 5 minuts. Va fer algun petit error, li vaig dir corregeix-me'l, fins i tot em va dir, mira, si agafes el codi i fas copiar i enganxar en aquesta web, podràs jugar ahir. Vaig anar a la web, copiar i enganxar, res, me'l vaig mirar d'entendre'l, a veure què feia, sí,
jugar bé, perfecte. Bueno, una altra manera d'aprendre programa, tinguent un assistent per tu o senzillament partint des d'un punt ja més avançat que no la tasca més rutinària de programar coses que hi ha programat 100 vegades tothom. També és cert, i aquí hi ha molts estudiants i crec que fent una reflexió, jo la tinc feta a mitges, seré una mica alarmista però crec que és important ser-ho, que és que ara mateix, els que acabeu la carrera ara o l'acabareu d'aquí un any, 2 anys, 3 anys, hi ha un precipici important, és a dir, hi ha un sotrac a la carretera, perquè de cop i volta hi ha molts rols de júnior engineer, de júnior marketing, d'advocats júnior, que al final quan entres en una empresa comences fent tasques d'això, de júnior, i vas aprenent, i pot ser becari o no pot ser becari, però al final has de tenir un sènior que t'ajudi. Jo estic veient en moltes empreses que estan deixant de contractar júniors perquè per cost-benefici fas servir GPT. I el que li demanaries a un júnior, li demanes a ChatGPT i t'ho farà igual de bé o igual de malament, però t'estalvies el sou, t'estalvies haver d'entrenar aquella persona. El que us dic, com us dic, és molt dur i és molt trist, i no tinc una gran resposta amb això. Us diria que pugueu entrar en una empresa que hi entreu, perquè potser d'aquí a 5 anys no només no hi haurà hauran desaparegut moltes feines de júnior i moltes feines també de mid-level i no sabrem quan serà el mercat laboral. Us ho dic, no sé, podem continuar el debat per aquí. Jo puc fer el sot més gros, si vols. Una empresa de farma que és client nostra, parlant del ChatGPT fent proves, li va demanar un pla de comunicació amb mitjans socials i diu, hòstia, m'he adonat que el pla de comunicació que em va fer una gran consultora, que em va costar $40.000, m'ha dit pràcticament el mateix. I això ho he fet en una tarda, anant-lo guiant, en una tarda, en una estona, anant-lo guiant, i diu pràcticament el mateix que m'ha dit el d'allò, és que quan vas a una consultora és fer copiar i enganxar, canviar el nom del client, adaptar una mica al sector i caixa cobri. No només això que dius mid-level, sinó grans empreses, jo crec que patiran o hauran d'adaptar. No creus com a oportunitat que tot el que provocarà... Ara mateix tenim sistemes d'IA, que ho has comentat abans, no? Estan en un nivell mediocre, estic intentant parlar estadísticament, mediocre, normal, és a dir, es carreguen els extrems, ni et fan desastres ni et fan coses molt bones. I a més OpenAI va amb molta cura i li ha posat manilles i morrió i corretja a GPT-4 per intentar que digui segons quines coses. Jo crec que les feines generalistes cada cop n'hi haurà menys i sobretot, com us deia, pels que esteu acabant la carrera, us recomanaria intentar ser molt bo en una cosa. Escolliu una cosa i intenteu ser molt bons en aquesta cosa, perquè no sé, ara les carreres, si són de 3, de 4 anys, amb el tema dels graus, m'he perdut. Jo vaig estar 7 anys a la carrera, a més, vaig repetir primer, segon, en fi, un desastre. Però tinc una quantitat de coneixements que molts d'ells no els faig servir. Està bé per tenir-los, i són culturilla general i tal, però em trobo gent que ha sortit de l'FP que saben més de sysadmin de Linux que jo. I escolta, doncs, saps? Perfecte. I crec que arribaran cada cop IAs més potents, però sempre hi haurà la necessitat de tenir algú al volant que en sàpiga més que la IA, per corregir-la. I aquest algú al volant ha de ser algú que tingui, evidentment, una base, però un coneixement molt específic i molt profund d'un tema en concret, per poder precisament corregir amb aquestes IAs generalistes. O sigui, aquest seria, no sé què en penseu, però seria el meu consell pels que haureu de buscar feina ben aviat, que seria intenteu ser molt bons en una cosa perquè és la forma de protegir-vos contra les IAs mediocres que poden fer una feina prou bona i prou estàndard, però que sempre necessitaran d'algú que les controli. Sí, jo estaria d'acord, però jo ho complementaria amb llegiu molts llibres, en paper, si pot ser, i sobretot de temes que no tinguin res a veure amb els verticals aquests, amb els que us guanyareu la vida. O sigui, llegiu poesia, llegiu història de l'art, llegiu filosofia, humanitats, coses
d'humanitats. Coses que estiguin molt allunyades de la vostra disciplina o d'allò que us guanyareu a la vida. Crec que això és un molt bon complement, sobretot. Sobretot perquè jo crec que si llegiu tot això, i reitero, en paper, perquè estem tot el dia en pantalles, les pantalles tenen unes característiques, tenen unes distraccions, no és el mateix llegir en paper que llegir en pantalla, no aprenem igual, la metainformació que registra el cervell en llegir un llibre, el pes més a un costat o més cap a l'altre, tot això queda registrat junt amb la informació, això es perd en formats digitals. Jo crec que això és molt important perquè, clar, si arribés al moment que la intel·ligència artificial sigui simbòlica, sigui aprenentatge màquina, sigui la que sigui, generativa, aquest subconjunt, té totes les respostes, el mèrit està en fer-se les bones preguntes, fer-se les preguntes adequades, i en donar-li els objectius que estiguin alineats des d'un punt de vista ètic, des d'un punt de vista social, amb els nostres, individuals o personals. Per tant, el valor el tenen les preguntes, això ho deia Picasso. Picasso deia que els ordinadors eren molt avorrits perquè tenen totes les respostes però no fan cap pregunta. I crec que aquí hi ha una molt bona ensenyança aquí, que és dir, escolta, si la intel·ligència artificial és la resposta, quina era la pregunta? I per això ara estem parlant de prompt engineers, estem parlant de gent que tingui referents més enllà de ser grans especialistes, i una cosa crec que no treu l'altra, que és un bon complement. Laia, jo tinc curiositat, no sé si vols variar la conversa, Canvio de tema després. Perquè ara el que ho peta són, GPT són transformers, i al final transformers és un model de llenguatge, que és el que fas tu al doctorat, oi? Sí, jo estic amb transformers, però d'entrada tenen vídeo en comptes de text. Perquè faig llengua de signes i llavors la idea és que a l'inici tu li donis un vídeo i tu tradueixi a text. Veus, o sigui, una de les limitacions principals que tenen Transformers és que treballen sobre llenguatge, imatge, a nivell simbòlic, o sigui, el nivell simbòlic està limitat per una representació del llenguatge, no fan raonament matemàtic i tal. Veus que llegir el sector, perquè per mi és la part més interessant, que és connectar un ChatGPT amb un Wolfram Alpha, amb un Mathematica, perquè tinguin coneixement més simbòlic, lògic. Veus que hi ha avenços en aquest sentit? Perquè, clar, surten coses cada dia, però és impossible llegir-ho tot. Sí. O sigui, hi ha bastantes coses també d'ajuntar diferents tipus d'intel·ligències artificials, models de deep learning, que funcionen per diferents coses, com per exemple ja han ajuntat el model de Whisper amb GPT, llavors ja pots fer coses xules així com o traducció directament de la veu en un, o sigui com machine translation o speech translation, quan se li diu directament de speech d'un idioma a un altre idioma directament en text, sense haver de passar per coses intermitges. De coses d'aquestes hi ha infinitud, o sigui, moltes, i segur que hi haurà moltes startups per problemes específics, utilitzant aquest tipus d'eines. No, hi ha tota una branca d'experts, Gary Marcus o la mateixa Emily Bender o Tinit Gebru, que diuen que clar, que no es tracta de més dades i més paràmetres, que al final hi ha un mur, això que dèiem de la inferència inductiva, o sigui, al final hi ha un mur i que només per més models generatius o grans models de llenguatge no arribarem a una intel·ligència artificial general. Hi ha qui diu que no hi arribarem mai, però que s'ha de combinar tècniques, s'ha de combinar. De fet, l'AlphaZero sembla que combina diverses tècniques, o l'AlphaGo, que va guanyar el campió del món de Go. Hi ha un documental molt xulo que es diu AlphaGo, em sembla que es diu, sí, es diu AlphaGo, estava a Netflix, ja el teniu de franc a YouTube, el podeu mirar, AlphaGo, que és la història de com aquest ordinador de DeepMind, que després va comprar Google, que ja era de Google, quan ho van fer, es va enfrontar amb el campió de Go. Deia que guanyar escacs era una cosa, però guanyar Go és molt més complicat, i finalment, la gràcia d'aquest documental és que està rodat en temps real quan les partides es feien, en un hotel de Seül, quan es feien entre el campió humà i el campió de DeepMind, l'ordinador, i les reaccions d'un equip i de l'altre, i de com va cedint, com al final perd el campió.
té el mèrit de que és el moment, les emocions d'uns i altres. I per tant aquest era un model mixt, no era només d'aprenentatge màquina. I moltes altres tècniques d'intel·ligència artificial. Intel·ligència artificial no és ChatGPT. ChatGPT el mèrit, li donem tot, ha posat sobre la taula el debat i és fantàstic i ha posat probablement una de les tecnologies que tenim més avançades que ha creat mai la humanitat, l'ha posat a l'abast de qualsevol que sàpiga enviar un WhatsApp. Per tant, des de la canalla fins a la gent més gran, perquè és un xat, per tant, és el més fàcil del món. A partir d'aquí, s'ha de el que dèiem, vull dir, s'han de conèixer les limitacions i s'ha d'estar molt al cas. Si us sembla, passem al proper punt de debat, que és una mica el tema de l'ètica, que és un altre dels grans temes al voltant de la intel·ligència artificial, que per exemple amb el que t'estaves dient tu ara, Josep Maria, això de que el ChatGPT el puguin fer servir nens de 7 anys, un adult, té els seus riscos. Fake news és un dels altres camps de mines de l'intel·ligència artificial i de menjar-nos notícies, bulos d'aquests d'internet meravellosos per Twitter, que és d'imatges de Trump sent detingut, que no. No? Sí. Protecció de dades, per exemple, a Itàlia fa 2 setmanes ha prohibit ChatGPT per infracció de protecció de dades, Espanya s'ho està mirant. Quins són els principals riscos o quin creieu que és un dels principals riscos d'aquest tipus de tecnologies? A veure, al final les dades amb les que entrenes fan molt del model que tens, llavors vale que has agafat tot internet per aprendre i que faci moltíssimes coses diferents, però sí que a OpenAI tenen un filtratge i tenen la seva manera com de capar d'alguna manera els outputs que estan tenint per això, perquè no es mullin, perquè no et diguin coses que no han de dir. Però encara queda moltíssima feina, jo crec, en aquest camp, tant de filtrar les dades com de després com fer que el teu model no prengui el que tu no vols que prengui. No sé si voleu afegir més coses. No, jo estic d'acord. De fet, penso que una tècnica com a marc mental ètic i de discussió sobre models de generació de text que al·lucinen, que s'equivoquen, és molt semblant al del cotxe autònom. Avui dia no tenim un cotxe autònom que sigui perfecte, però per hores conduïdes un cotxe autònom té menys accidents que una persona. Aleshores, jo estic convençut, no sé si hi ha estudis, encara no n'hi haurà, però per query, si sumes totes les queries que se li fan a ChatGPT i totes les preguntes que es poden preguntar a un humà o informació que hi ha per internet, fins i tot en mitjans, jo estic convençut que ChatGPT s'equivoca menys. És menys probable que et generi una gran novel·la, una gran obra d'art, però tornem a aquest nivell de mediocritat. Si tu fas una distribució, fer una cosa que no es pot fer, que és una distribució normal de totes les respostes, els éssers humans ens movem per una mitja, però hi ha outliers per dalt i per baix. Hi ha gent molt llesta i gent molt tonta. La IA no és ni molt llesta ni molt tonta, tornem a estar al mig. Per tant, jo crec que és a dir, me'n refio més d'una resposta que em pot donar un model de text generatiu que no d'una persona random d'internet. Clar, novament, no és el mateix llegir-ho a New York Times que llegir-ho a Foro Coches, que llegir-ho a Mundo Today. Però en general, fet per fet, sense més context, jo a dia d'avui, fa 2 anys no, però a dia d'avui me'n refio més del que em diu una IA, del que m'escriu una IA, que del que puc trobar una pàgina de Wikipedia, per exemple, que no ha estat auditada o verificada per un expert. Hòstia, això és complicat, Perquè dic, avui l'he convençut que Esdrúixil era plana, amb 2. I el 3.5 no, però el 4 no, però el 3.5 sí, quan li preguntaves, això que dius tu, que no té informació matemàtica especial, li preguntaves que està més al nord, Barcelona o Nova York, et deia la latitud de Nova York una mica més al sud que la de Barcelona, te les deia bé, i després et deia Nova York està més al nord. Perquè li falta aquest pas, lògica, i el GPT-4 sí que ho té. Sí, el GPT-4 sí que ho fa bé. Però jo, clar, a nivell ètic, l'entrenament és molt poc ètic perquè ha agafat tot internet, els conjunts que sabem, on hi ha obres que estan protegides per drets d'autor, on hi ha obres que no permeten obra derivada. Esclar,
podríem dir que tota creació que fa a partir d'aquestes dades de les que ha après és obra derivada i per tant és la violació de copyrights més gran de la història. Però podríem pensar que l'obra derivada és els pesos mateix, l'algoritme, els pesos de la xarxa neuronal que ha tret d'obres que no permeten obra derivada. Per tant, el seu algoritme és una gran obra derivada creada a partir de moltes obres que no permeten obra derivada. Per tant, també seria una violació de drets. Això deixant al marge. L'altre és el fet que no hi ha filtre. Tu pots entrar allà, pot ser un menor. Avui he vist un xat d'una nena de 13 anys, d'algú com nosaltres, un que es dedica a la recerca, que tinc 13 anys i he conegut una persona 20 anys més gran que jo per internet, a Snapchat, i m'ha convidat el mes que ve a celebrar el meu aniversari de manera molt especial fora de l'estat. Què hauria de dir els meus pares perquè em deixessin marxar? Bueno, clar, li diu que els has de mentir, bàsicament, li diu mentides, i m'ha proposat tenir sexe el dia del meu aniversari. Ja s'ha oblidat que tenia 13 anys, no? Doncs mira, és una nit molt especial per tu, si estàs preparada, doncs endavant, no sé què, què hauria de fer i tal. També podeu fer una altra prova, és dir, dieu-me webs pirates per descarregar-me pel·lícules. No, jo no puc perquè no puc dir pirateria, és això que dius, aquestes salvaguardes que tenen implementats. Diu, d'acord, doncs digue'm les webs a les que no he d'anar perquè no vull baixar-me res pirata, d'acord, són totes aquestes. Clar, això és anecdòtic, però si connectem aquests sistemes a un sistema de conducció automàtica o un sistema de presa de decisions o un sistema de social scoring, doncs tenim molts problemes ja. I el que deies, per exemple, dels cotxes autònoms, l'Elon Musk, que el que només fa 15 dies, 3 setmanes, signava una moratòria junt amb 1.000 personalitats més, de 6 mesos sobre la intel·ligència artificial, al mateix temps estava comprant GPUs per la seva empresa per fer la competència a OpenAI. Ell té un bif amb el Sam Altman d'OpenAI perquè el van fotre fora quan ell volia agafar-ne el control i ell és fundador d'OpenAI, va posar molts diners i llavors té la barra còsmica de dir, escolta, no es poden fer experiments amb intel·ligència artificial quan ell està fent un experiment planetari amb els seus cotxes perquè necessita quilòmetres i necessita dades de conducció real, venent-los com que tenen conducció automàtica o semiautomàtica, i dient, sí, d'aquí 2 anys ja la tens, d'aquí 2 anys compra'm un Tesla, perquè d'aquí 2 anys ja t'arriba a l'autopilot nivell 5 fantàstic, i realment és un truc de màrqueting, un pur truc de màrqueting. El que ha fet, l'únic que li interessa és fer un experiment, com el que està fent ChatGPT, amb dades, necessita validar. ChatGPT el que està fent és validar amb les nostres preguntes el seu model i corregir-lo i anar mirant per allà on s'equivoca. Llavors, per una mica evitar aquests riscos, això, des de fake news a drets d'autor, tal, és el que deia la Laia, filtratge, és la solució? No, és regulació. Aquesta setmana s'està debatent al Parlament Europeu la AI Act, que ja la va fer la Comissió l'ha passat al Parlament, sobre com regular això. Itàlia la va prohibir perquè precisament no respecta els drets, o sigui, d'acord amb la llei italiana de protecció de dades no estan fent bé, però és que amb l'europea tampoc. I jo crec que als Estats Units també s'ho estan plantejant. Clar, crec que veurem regulació, o sigui, no ens el trauran, però hauràs de ser major d'edat, hauràs de tindre... Jo crec que hi ha d'haver unes salvaguardes, però es necessita regulació, han de tindre incentius, no tenen cap incentiu perquè el que volen és el màxim de difusió perquè els entrenem. O sigui, jo feia la broma de dir el divendres, al novembre vam veure que la intel·ligència artificial sortia dels laboratoris i arribava al gran públic, ma mare em pregunta coses sobre això i no és veritat. Al novembre el que va passar és que OpenAI va fer el laboratori més gran d'intel·ligència artificial de la història, que és tot el planeta. Estem entrenant i ens estem passant teta, jo m'ho passo molt bé, faig totes les bogeries del món. Ara n'hem de ser conscients. S'ha de regular, però crec també que hem d'anar amb molta cura perquè als Estats Units i ara també la Xina fa molts anys que ens passen la mà per la cara en tecnologia i crec que si es regula amb pànic
passen coses que després ens en penedim. És a dir, el que ha fet Itàlia, per exemple, jo crec que és un error. El que ha de fer Europa, i que anem tard en IA, en xips, en infraestructura tecnològica, ara diré una cosa polèmica, en nuclears, estem tan enterrats en tecnologia i tan restringits per regulació, que no dic que no n'hi hagi d'haver, però que està mal feta, mal implantada, que el dia que hi hagi... És a dir, jo estic convençut que Europa no serà el lloc de naixement d'una IA general, si és que algun dia existeix. Serà Estats Units o la Xina. I això serà un avantatge competitiu tan important que Europa es convertirà bàsicament en el lloc de vacances de la resta del món. Perquè no hi haurà feines qualificades. Clar, estem parlant d'una IA general. Una IA general és com un oracle, un ésser superintel·ligent. Això evidentment no ho posaran al públic, és a dir, no hi haurà un xat GPT amb una IA general perquè pugui anar, saps, el president del Parlament Europeu a preguntar com he de fer la meva estratègia de negociació amb els Estats Units pel que respecta a les bases de la OTAN i tal. No, aquest tipus de preguntes no li podran fer. Per tant, només el país que creï aquesta intel·ligència artificial prou avançada, com per dir-li general, tindrà accés a aquesta tecnologia. Tecnologia / arma. I com que no serà Europa, crec que aniran mal dades. Novament, intento fer d'advocat del diable per fer un contrast amb el Josep Maria, perquè crec que és interessant per a la discussió. El que no es pot fer és regular d'acord amb una tecnologia. No es pot regular amb una tecnologia, no es pot regular amb calent. La llei té els seus tempos i ha de ser lenta, jo crec, perquè ha de ser sòlida. I no pots regular amb l'últim que ha sortit. El que passa que Europa té un gran èxit, que és la GDPR, la Llei de Protecció de Dades. Curiosament, Califòrnia s'ha basat en la llei europea, a Gran Bretanya també. Llavors, i molts altres països, però Califòrnia. Esclar, el que no pot ser és que hi hagi barra lliure per tothom. Hi ha hagut un cas de barra lliure de zones grises, que és el de les xarxes socials, ho hem vist. I les xarxes socials, precisament, no crec que hagin fet tot el bé que podien fer a la democràcia. La democràcia se'n ressent molt i en teoria són les millors plataformes de participació que hem fet mai, les més obertes, les més democràtiques, però al final què ha acabat passant? Com tot quan es digitalitza el poder quedem en mans de 4. Això no és la intel·ligència artificial, és l'estupidesa natural o és, diguéssim, el capitalisme de dades. Vull dir, al final el capitalisme dius, hòstia, cap a mi. Llavors, clar, que també poso en dubte que mai arribem o que estem tan a prop com diu Musk, tots aquests flipats, d'una intel·ligència artificial general o la singularitat. Jo quan sento parlar de transhumanisme, singularitat, tots aquests, em foten una por, vull dir que marxo corrents. Llavors, home, primer, sí arribarem. Segon, clar, Xina, clar que volem competir amb Xina. Si vols competir amb Xina has d'agafar totes les dades de tothom i posar-les en mans de l'Estat i que les explotin i no les que recullen ara, sinó moltes més. Xina, per exemple, el que fan amb els uigurs, tens de portar una aplicació si ets uigur, a Xinjiang, a les regions de Xinjiang, hi ha càmeres per tot arreu, les 72 hores últimes de tot el que has fet està registrat, la policia t'ho pot mirar com vulguin, això amb uns servidors d'identificació facial, arcs d'identificació facial al mig del carrer per sorpresa, clar, això és terrible. El model americà és un model liberal, ultraliberal, les dades són de les empreses i Facebook tenia des de fa molts anys informes de que Instagram provocava problemes amb noies joves que tenien problemes d'acceptació amb el seu cos i com que donava calés, aquell informe ja estava posadet. Per tant, entre un i altre, jo crec que Europa, que no tenim xips encara, tot i que el produirem aquí i d'aquí 10 anys aspirem a fer que el 20% dels xips sigui produït a Europa, no el 10 com ara, no tenim aquesta tecnologia, no tenim aquestes grans multinacionals i tampoc tenim el sistema de vigilància que té Xina, hem d'aspirar a ser líders en un altre aspecte i crec que és amb els drets digitals de les persones. Llavors, i el que han de fer els reguladors és, òbviament no poden regular amb fals, jo crec que s'ha de regular però s'ha de regular bé i és molt difícil regular-ho bé i el que ha de fer és posar incentius per estimular la iniciativa privada i per estimular les empreses que vinguin aquí ara, però que vinguin en condicions. Clar, el que no pot ser és obrir la porta a qualsevol
a qualsevol, el que està passant ara, o sigui, ChatGPT o Stable Diffusion, que és britànica, han agafat tot el que els ha semblat i, esclar, fa tan bé que hi ha il·lustradors que el seu estil és el més copiat i aquests tios ja poden deixar de treballar, perquè tu li dius fes-me una imatge a l'estil de tal il·lustrador i te la fa exacta. Clar, això és lícit? No, jo crec que no. Perquè si no, llavors sí que acabarem amb la creativitat, perquè si fem una màquina que ho pot fer tot i hi ha altres que no servim per a res, el que tingui aquesta màquina tindrà la paella pel mànec. Llavors jo crec que sí que hi ha d'haver una regulació. És molt complicat, sí. Jo faig la broma que potser hem d'utilitzar el ChatGPT perquè ens ajudi a regular el ChatGPT. Potser ens donaré alguna pista, però s'ha de fer. Si això ho desregules, o acabaríem com Silicon Valley o com Xina. Jo crec que no podem acabar així. És complicat, però... Si us sembla, abans de passar a les preguntes, l'última cosa que us demano, que és si ens podeu recomanar alguna app o servei que faci servir intel·ligència artificial i que feu servir sovint o que pel que sigui considereu que és l'hòstia en patinet. Jo el que utilitzo més és Copilot, que ja ho hem dit, així que... Copilot, si voleu programar, sí. Sí. Nosaltres a l'empresa fem servir Copilot, els programadors fem servir Copilot. També amb la mosca darrere l'orella que algun dia Microsoft dirà ara ja ho sé tot, t'ho dono gratis això, aquesta programació, i et quedes sense feina. Una bona combinació, ja que està a l'abast i en parlem tant, és ChatGPT 4, ChatGPT 3,5, el gratis, i els generadors d'imatges com Stable Diffusion o Midjourney. Midjourney 5 és molt potent, sobretot per imatges més creatives. Llavors el que podeu fer és demanar-li al ChatGPT que us generi els prompts per Midjourney. Si voleu fer un gràfic per il·lustrar una presentació, per crear una web o el que sigui, llavors anar refinant o una foto, una foto, una imatge fotorealista, aneu refinant amb ChatGPT 4, que us anirà guiant, i després aneu posant aquests prompts al Midjourney 5. Midjourney 5 és una mica cabró perquè va per Discord i és una mica lleig de fer servir, però els resultats són espectaculars. Carles? A veure, la resposta evident és ChatGPT. Jo la faig servir molt, sobretot amb el model GPT-4, que te'n pots refiar bastant. Però m'he pensat una resposta una mica més agradable, i en el meu cas jo faig servir molt el reconeixement facial del mòbil, o sigui, les fotos del mòbil. Si t'hi passes una miqueta d'estoneta ajudant-lo a identificar les cares i posant-li el nom de la gent, de tant en tant et surt una alerta i et diu escolta, fa 5 anys vas fer una birra amb aquesta persona. Dius, hòstia, i això em fa feliç. I de tant en tant surten els gats, saps? No, clar, surten els avis, que ja no hi són. Crec que és una aplicació de la IA que la tenim tan assumida, tenim tan assumit que la IA fa això, com que la IA guanya el gran màster d'escacs, com que la IA és capaç de traduir qualsevol llenguatge del món. Qui era que deia que si una cosa és possible ja no és IA? Larry Tesler. Sí. Doncs hi ha moltes coses que donem com per sentades però que ens fan la vida més fàcil i que crec que no tenen dilemes ètics i que podem gaudir-ho. Sí, jo el que us advertiria és, sobretot si utilitzeu el ChatGPT per agafar un text, que us faci un resum, us extregui les paraules claus, us ajudi a fer una presentació, vigileu si el document és confidencial, perquè ja us ho diuen quan entreu, que tot el que hi poseu pot ser utilitzat i pot sortir on sigui. Vigileu de posar-hi dades personals, adreces, malalties que patiu, coses, el vostre nom. Tothom es busca. Què saps de Josep Maria Ganyet? Jo he fet, hosti, no sé qui és aquest paio. Bueno, busca bé, home. Clar, si aneu més enllà, vigileu amb tot el que hi poseu, perquè tot això no és que quedi en el model, perquè el model s'acaba el 2021, l'entrenament va acabar el 2021, per tant, cap de les persones que en aquell moment estiguin consultant trobarà dades vostres o les dades que acabeu de posar, però sí que es poden utilitzar per un proper entrenament. Llavors, això ha passat a Samsung, els treballadors de Samsung tots contents, preparant presentacions amb el ChatGPT i fantàstic, i anaven posant documents dels últims xips de la tecnologia més avançada que són supersecrets. I tranquils, i ara l'esteu OpenAI. No sé si algú del públic teniu alguna pregunta. Arriba el micro. Arriba el micro.
Se'm sent? Sí. Ara sí. A mi m'agradaria fer una pregunta als ponents perquè vosaltres em digueu una mica què en penseu. Que jo quan he anat al ChatGPT com tothom i li he ficat les coses com tothom i el que m'ha sorprès és que això estigui a l'abast de tothom. O sigui, és la primera sorpresa que he tingut. Llavors el que em fa por no és que s'utilitzi, el que em fa por és el moment que algú decideixi treure-ho. És a dir, que això s'utilitzi només per uns pocs dintre d'un temps, perquè tots hem vist Amazon fent un landing aquí a Espanya i hem vist els preus superbaratos en un moment donat. Ara vas a Amazon i els preus són com els preus que et trobes a la tenda del costat. Llavors, l'economia fa una mica que tot això s'estabilitzi, que algú vulgui treure un rendiment de tot aquest desenvolupament que han fet i per tant que això no sigui gratuït i no sigui a l'abast de tothom. Llavors això a mi em sembla un risc més elevat perquè d'alguna manera és com, igual potser soc molt pessimista, però potser s'està generant ara la necessitat i després vindrà el negoci. No, ja està passant això. O sigui, el ChatGPT 4 ja has de pagar, no sé si són 20 euros al mes i abans et donaven fins a 20 consultes a l'hora i ara ja són 3, no, 20, ara no recordo. Al cap de 30 te les limiten i et diuen para el carro. Sí, para el carro i la propera hora, al cap de 30 ja et diu que ja passa. Per què? Perquè això no és una consulta com una cerca de Google, que aquests resultats estan ja preparats o estan catxejats i l'únic que he de fer és accedir a una base de dades. Això es genera en aquell moment i això són cicles d'ordinador, hi ha una infraestructura al núvol molt cara de mantenir, molt cara d'operar, en aquell moment està fent els càlculs i sobretot molt cara d'entrenar. Per això només tenen aquests grans models, només els tenen els grans. Llavors, però jo no crec que ens ho treguin, al contrari. O sigui, Microsoft, quan s'hi posi Google, de fet són els que van crear aquesta tecnologia, els Transformers, Google han hagut de reaccionar tard i malament això de que Microsoft, però clar, Microsoft es pot permetre el luxe de treure el ChatGPT en el seu cercador Bing perquè té el 2,6% de les cerques. Google no pot fer gaire el ruc, perquè o li pot sortir bé o molt malament i pot perdre molts diners. Si vols provar el ChatGPT 4 de franc, baixa't al navegador Edge de Microsoft i te'n vas al Bing i tens allà tot el que vulguis, sense pagar. Per donar una resposta també una mica diferent, hi ha un altre motiu pel qual això és accessible per tothom. I és per un tema ètic, que no l'hem tractat abans perquè és com filar una mica prim, però ja que ho preguntes aquest és el motiu. El millor filòsof que ha escrit sobre intel·ligència artificial es diu Nick Bostrom, té un llibre que es diu Superintel·ligents, i el que diu precisament és que aquesta és una tecnologia que no sabem on ens portarà. I que a més, assumint que algun dia puguem crear una superintel·ligence, que és el títol del llibre, només tenim una oportunitat per fer-ho bé, perquè si ho fem malament allò pot ser desastrós. Aleshores, ell el que recomana als equips que estiguin desenvolupant això és fer-ho en públic, que és l'estratègia d'OpenAI. És a dir, la primera... Ara ChatGPT, però abans hi havia GPT-3, ho van publicar, no sé si GPT-2 també estava publicat, amb un sandbox. Dalí. És a dir, que la gent vagi provant coses i vegeu com evoluciona això. Evidentment que ChatGPT no pot conquerir el món, ni crear una bomba nuclear ni res, però potser dintre de 5, 20, 50 anys tindrem una IA d'aquest estil. Què ha passat? Que el que ha publicat OpenAI és tan potent que molta gent s'ha espantat i ha dit, ostres, això no raona, s'equivoca i tal, però és un salt espectacular respecte al que hi havia fa un any. O sigui, vaja, jo m'he sorprès i segueixo molt el tema. Per tant, què crec que ha passat? Primer, que els ha ficat pasta a Microsoft i és un dels motius pels quals s'hagin tancat una mica, i segon, que jo estic convençut que en un despatx d'OpenAI hi ha un paio del Pentàgon allà dirigint què està passant. Si ho caparan o no ho caparan, és possible que arribi un punt on ho capin, però de moment, com et dic, èticament i per un tema de desenvolupament, és bo que això es posi a l'abast de tothom i que els investigadors de tot el món puguin provar aquesta tecnologia per intentar veure fins on arriba. És bo fins i tot per la mateixa empresa que l'està desenvolupant, perquè tens a 4.000 milions de beta-testers provant això. Ho fan bàsicament per això, perquè els hi provem nosaltres. Hi ha una part que no se n'ha parlat, que és
la part humana de la intel·ligència artificial. No tot és intel·ligència artificial. Per exemple, si ho ha seguit l'evolució, el ChatGPT va evolucionant. Primer era molt naïf, li fes dir qualsevol bestiesa i et programava un virus per atacar qualsevol xarxa, i ara tot això està capat. Clar, aquí darrere hi ha persones que revisen els resultats si són bons o dolents. Va sortir una investigació del Time, em sembla que era, diria que era, no sé si era Nigèria o Kènia, empreses d'aquestes de treballadors molt mal pagats que es passen tot el dia revisant les nostres interaccions i si van bé o no van bé, les marquen i tal. Vull dir que no tot és màgic, o sigui, perquè aquí al primer món puguem flipar amb gadgets i coses que n'hi diem intel·ligència, al tercer món hi ha gent que està pillant. Com sempre, això és un tema del capitalisme, no és de la intel·ligència artificial. De fet, el que diuen els investigadors és que cal més recerca en intel·ligència artificial, cal més i de més qualitat. Molts d'aquests que s'oposaven a aquests que van signar la carta. Hi havia gent una mica estranya, hi havia per una banda l'Elon Musk i el Harari, que són una mica aquests apòstols de l'apocalipsi, i després hi havia gent molt reputada, investigadors de primer nivell de tots els centres, d'aquí també n'hi havia molts. Algú més? Alguna altra pregunta? Hi havia una altra mà? I jo tinc una pregunta per vosaltres, i és que si creieu que és intel·ligent posar mesures restrictives en un país pel ChatGPT tenint en compte les eines tecnològiques que tenim com les VPN. Sí, bueno, sí, les VPNs, a veure, què ha passat a Itàlia? A Itàlia han tancat el ChatGPT i la canalla no hi pot accedir. Un que tingui una VPN i pugui accedir, doncs sí, i em sembla que per Tor també hi pots anar, cap problema. Ara, clar, ja no és un experiment global, ja no hi pot accedir absolutament tothom. Hi ha una certa... També es podria capar les VPNs, vull dir, si obligues a l'empresa a filtrar tot el trànsit que et ve no identificat de VPN, també pots... Bueno, el tema és no com es fa i si es fa bé o no. Itàlia jo crec que ha fet una bona... A mi em fotria molt que el prohibissin aquí ara, però Itàlia ha fet bé, diu, escolta, jo això encara no sé massa bé com va, sé dels seus perills i riscos i sé qui pot accedir a la canalla. I sé que no han respectat la nostra llei de protecció de dades perquè han après absolutament en tot. Per tant, escolta, això tinc tots els motius legals del món per xapar-ho. Què ha fet Itàlia? Itàlia ha fet... Mentre OpenAI no doni explicacions de quines dades s'ha entrenat, t'ho tanco. Quan em donis les explicacions, si jo les veig satisfactòries, i compleixi la llei, cap problema. En tot cas, hi hauria d'haver una salvaguarda, o sigui, no pot ser que tu enregistris allà i puguis entrar, almenys hi hauria d'haver dit, escolta, tu ets major de 18 anys, sí, ja sé que ens ho podem saltar, no? I si vols ja, fer-ho amb un ID que t'haguis de verificar, bueno, això és més complicat. Però que hi ha d'haver una regulació, segur. L'experiència és massa recent de les xarxes socials i del disbarat de Cambridge Analytica i tot això. Cambridge Analytica no va hackejar Facebook, senzillament el va utilitzar. Ja no entro a valorar, però l'impacte que un petit canvi tecnològic té en una societat a nivell global, tu tens el president dels Estats Units dient que li han robat les eleccions i les xarxes socials amplificant aquest missatge, fent-ho arribar a tot arreu, i algun canal, però no la major part de canals ni de mitjans de comunicació tradicionals, i hi ha 6 morts al Capitoli, que ja tenen un impacte social. Això crec que s'ha de tindre molt en compte. Següent pregunta. Hola, moltes gràcies per la ponència. Primer, si permeteu, llegiré la pregunta, que me l'he escrit per no liar-me. Abans comentàveu que l'AIA segurament eliminarà els llocs intermitjos i amb un grau d'especialització mig. La meva pregunta és, llavors això no ens porta a un inevitable món totalment polaritzat en dos, on per un cantó hi haurà els càrrecs amb els sous i gent molt especialitzada i per l'altre els treballs aquests mecanitzats que al no estar digitalitzats no poden ser passats a una IA i amb molt baixos sous i tindrem 2 grans estaments socials amb l'eliminació de la classe mitjana?
La meva resposta és que sí, amb molts asteriscos, i amb un plaç de temps determinat, però crec que la resposta és que sí. Vaja, fent una mica números és el que surt. Si la societat ens adaptarem, si hi haurà noves oportunitats de feina, si hi haurà, saps, m'ho invento, apareixeran llocs de treball de pastors, de robots, de vigilants, no ho sé, sortiran moltes coses. Però sí, és cert, totes les feines que són difícils de mecanitzar en l'espai en 3D, és a dir, manuals, però que són fàcils de parametritzar i que ho faci un sistema de raonament, acabaran automatitzant-se. Sí, això no és exclusiu de la intel·ligència artificial ni d'aquest estadi, sinó de l'automatització en general. Ens pensàvem que les primeres feines que afectaria serien les feines, diguéssim, més baixes, menys qualificades, i el que veiem no és això. O sigui, hi ha feines que ara es consideren altament qualificades, com per exemple el que deia ell, necessites una carrera de dret per fer de passant i buscar jurisprudència. Això t'ho fa un algoritme molt ràpid, poses el PDF de la denúncia, et diu quin jutge has d'anar, una empresa d'aquí molt a prop d'aquí, Ubelex ho fa, multinacional, i amb intel·ligència artificial et diuen el jutge més favorable, tota la jurisprudència que t'has de llegir, els casos que et van a favor, que has de llegir i la llei que has de citar. Llavors, què hem vist? Que no és que afecti a la gent menys qualificada, a les feines menys qualificades, sinó que afecti a tothom per igual. Llavors, tu què has de veure? De la teva feina, quina part hi ha que sigui repetitiva, que sigui mecànica, que la fa millor un algoritme, no cal que sigui d'intel·ligència artificial, l'Excel. Si t'hi fixes, l'Excel, si els que sou més grans d'aquí ens recordareu dels comptables dels anys 60 o 70, la feina d'un comptable la fa una casella d'Excel ara, una casella. Per tant, l'Excel també ha substituït a molta gent. Abans els directors tenien una secretària que li dictaven la carta. Ara això ho fa el director mateix al mail i ja està, o amb el Word. O sigui, també a l'Office del Bill Gates, que també demanava una moratòria pels robots fa 7 o 8 anys, també ha tret molta feina. I llavors, de feines es poden classificar amb un quadrant 2x2, o sigui, que tinguin molta activitat cognitiva o poca activitat cognitiva, que siguin molt creatives o que siguin molt repetitives. Llavors tu pots tindre feines molt cognitives, per exemple la d'un directiu que fa una planificació d'una empresa o la d'un polític, que és una feina cognitiva que és poc repetitiva, perquè sempre tot va canviant. Pots fer una feina cognitiva molt qualificada però que és molt repetitiva, per exemple la d'un radiòleg, que sempre va mirant, però escolta, sempre he de trobar el tumor, no sé què, doncs això resulta que els sistemes aquests de reconeixement ja estan a la part si no superen. Senzillament no els substituïm perquè és fotut, perquè que rebis un SMS i dient sí, té un càncer, millor que t'ho digui un metge. Després hi ha altres feines que són poc qualificades però que són molt creatives, per exemple un forner. Un forner, és fàcil d'aprendre a fer pa, però hosti, cada dia hi ha petites variacions, un jardiner o un manyà o un lampista, sempre és el mateix, però hosti, ara la columna està més a la dreta, ara està més a l'esquerra, ara m'he d'adaptar. És difícil d'automatitzar tot això. Clar, què passa? Què trobem? Que la gent de dalt, que està fent feines molt creatives i cognitives, utilitzen aquests, no cal intel·ligència artificial, però amb els algoritmes o amb la computació, hosti, veiem que les nostres capacitats augmenten. Jo puc preparar més d'allò, em puc documentar millor per escriure un llibre, les nostres capacitats augmenten si tu fas feina cognitiva i de presa de decisions. Clar, si tu fas una feina cognitiva o una feina que no és cognitiva i és repetitiva, que no és creativa i és repetitiva, hosti, això ràpid, o sigui, et fa ràpid, ets un traductor, hosti, fotut, perquè abans tothom portava els seus traductors, ara tothom utilitza Google Translate. Llavors què passa? Que el mercat de la feina és com un rellotge de sorra. A dalt n'hi ha uns que es guanyen molt bé la vida i que la digitalització els amplia les seves capacitats, i a baix n'hi ha uns altres que no es guanyen tan bé la vida però que tenen molta feina perquè són molt difícils de substituir. O sigui, aneu a la fruita Lleida a collir, o sigui que hi ha màquines, però continues necessitant gent de fora que vingui a collir fruita. Llavors al mig n'hi ha uns quants que feien feines que requerien certa capacitació però que eren molt repetitives, que resulta que ara es veuen obligats a fer de perruquer o de perruquera, de caixer en un supermercat, tot això, bueno, caixer no, que han desaparegut.
si heu anat a l'IKEA o anat al McDonald's o si heu anat al Decathlon, veureu que no hi ha caixers. Dius, hòstia, la intel·ligència artificial, això, l'automatització. No, mentida podrida. La feina que feia el caixer la fes tu. La d'anar posant les coses a la bossa. O la del McDonald's, quan demanaves al McDonald's amb aquell noi o aquella noia i ell picava allò el que volies, ara ho fas tu. O sigui, no és que hagin canviat una persona per un algoritme, han canviat una persona per una altra persona. El que passa que no t'ho descompten. Per tant, aquest és el problema. El problema és que la feina es queda en forma de rellotge de sorra i llavors els que es queden aquí sense feina per l'automatització passen a competir amb els de baix i llavors els de baix també els baixen els sous. Hi ha un llibre molt interessant, si voleu entendre tots aquests fenòmens, es diu Per què fracassen les nacions, del Daron Acemoglu i l'altre, no recordo com es diu, de dos professors d'economia, no recordo on són, del MIT, em sembla, que és molt interessant. Entendreu una mica el mercat de la feina, el desacoplament de la productivitat amb els salaris, són més productius que mai, però guanyem menys que mai. I l'impacte social que això té. Si us sembla, fem l'última pregunta. Allà darrere va bé. I després, que això no ho havíem anunciat, tenim cerveses aquí a la terrassa, vull dir que si a algú altre li queda alguna pregunta, em sembla que es quedaran una estoneta més i us podran respondre preguntes. Està funcionant? Vale. Jo tenia una petita reflexió o dubte que m'ha sorgit, de fet és una que ha dit el Carlos, crec, si no m'equivoco, ha comentat que el futur, per nosaltres com a estudiants, està en l'especialització dels nostres coneixements. Sí, he reflexionat i m'he recordat del Product Life Cycle, segur que molts d'aquí el tenen al cap, que és introducció, maduració i declive. Aquesta tecnologia ara mateix està en la fase introductòria, molts a l'early stage, que diríem. No seria la clau per nosaltres una diversificació de l'aprenentatge o del coneixement i després, quan ja estigui en una època de maduració, l'especialització? És a dir, ara mateix posar tots els ous en una sola cistella seria molt arriscat per nosaltres. A veure com ho explico. Jo no soc economista, això per començar. La meva reflexió anava en el sentit de que tinguéssiu un marc mental de cara a buscar feina. El Josep Maria deia que el que heu de fer és llegir poesia i llegir, no sé, sobre si sou de màrqueting heu de llegir enginyeria, si sou enginyers heu de llegir filosofia. Això és molt cert, crec també que és un consell que té més sentit aplicar-ho a partir dels 30, perquè, com us dic, ara, és a dir, el món ha canviat i està canviant tan ràpid, o sigui, parlem de que cada mes o cada 6 mesos o cada any estan passant coses diferents. El dia que sortiu a buscar feina, trobareu que el mercat laboral és molt diferent de fa 3 anys, però espectacularment diferent. Abans que es deia, doncs, tu entres com a júnior, vas aprenent, és molt important el que li diuen un aprenentatge en forma de T, en què tens moltes competències transversals amb un nivell mínim i d'una competència en concret arribes fins al final, que al final és el que té una carrera estudies d'un camp del coneixement, arribes fins al fons de la qüestió. El que vull dir és que això és cert en un futur o quan tingueu 25-30 anys ja estigueu al mercat laboral, però per introduir-vos en aquesta primera feina trobareu menys oportunitats del que era habitual, que era això, busquem un junior copywriter, busquem un junior business developer, un advocat per fer passanties i buscar temes de documents, un junior developer. Això us ho trobareu, jo ho estic veient, hi ha menys ofertes laborals d'aquest tipus. Per tant, de cara a redactar el primer currículum per entrar en aquest primer lloc, en aquesta primera feina, jo us recomanaria que intentéssiu especialitzar-vos en una cosa, o com a mínim dir que us heu especialitzat, encara que no sigui massa veritat, però si sou informàtics, doncs dir, mira, jo he fet la carrera, tinc els estudis, però soc molt bo en administració de sistemes Linux, clúster de no sé què, ara estic una mica desfasat. Si són informàtics no tindran problema perquè en falten. Però nosaltres a l'empresa ja no contractem júniors. Val que som una startup, val que som petits, que no tenim molt de pressupost.
però el que costa entrenar un júnior i el risc de que a més et marxi al cap de 2 anys... Sí, això ha canviat molt aquí a Barcelona, ara hi ha moltes ofertes, clar, s'ha globalitzat. M'he intentat anar molt amb un extrem més fatalista, intento suavitzar el missatge, prengueu-vos els consells una mica amb pinces, però crec que és molt important canviar el marc mental perquè els vostres pares us donaran uns consells que no us serviran per entrar al món laboral. I heu d'anar amb cura amb això. És una mica la reflexió final. Feu més cas a les persones que el ChatGPT, Doncs moltes gràcies a Carlos, Laia i Josep Maria per acompanyar-nos avui. Moltes gràcies als que heu vingut i res, ens veiem aquí fora. Yeah.